L'alcalde de Sant Salvador de Guardiola, Albert Miralda, ha convocat la comissió de seguiment que es va constituir l'any 2015 arran del conflicte al centre de menors de l'Estrep després que s'hagi donat a conèixer que 12 menors del centre d'acollida protagonitzessin el diumenge 25 de juny una agressió a Manresa contra 3 nois, un dels quals es troba a la UCI. La reunió serà dimarts de la setmana vinent, 11 de juliol, a les 8 del vespre, i s'ha convidat la DGAIA, titular del centre, els Mossos, els ajuntaments de Sant Salvador de Guardiola i Manresa i també les associacions de veïns. Miralda ha demanat que no s'estigmatitzi aquests nois i que se'ls tracti com qualsevol altra persona, de manera que no es culpi ningú abans que sigui jutjat. El batlle també ha volgut traslladar la seva solidaritat amb el noi que es troba ingressat a la UCI i a la seva família. La detenció dels 12 menors del centre de l'Estrep de Sant Salvador de Guardiola es va practicar el dia 1 de juliol, 6 dies després que tinguessin lloc els fets. El mateix dia de l'agressió, el diumenge 25 de juny, els Mossos van identificar alguns dels menors implicats en l'agressió, però les detencions no es van practicar fins 6 dies més tard. Fonts policials han explicat que els menors van fugir del lloc dels fets de seguida i es van dispersar, un fet que va dificultar la seva detenció. Arran de la identificació d'alguns d'ells, els agents van engegar una investigació i van prendre declaració a testimonis dels fets i també les víctimes, que va culminar amb la detenció dels 12 menors el dissabte 1 de juliol al mateix centre de l'Estrep. La Fiscalia de Menors va enviar dos dels arrestats a un centre educatiu de reforma i els altres 10 es troben en llibertat amb càrrecs.